El desembre de 1995, a Radio Televisió Cardedeu va ser festa grossa. Després de molts anys d'insistir, d'estires i arronses i de consolidar el projecte de televisió, vam estrenar uns nous estudis. Igual que havia fet 15 anys abans, el dia de l'estrena oficial de Radio Televisió Cardedeu, el llavors president del Parlament de Catalunya, Heribert Barrera, ens va acompanyar el dia de l'estrena d'aquests platós. Es van inaugurar malauradament sense que un dels fundadors d'aquesta casa, Jaume Morató, els arribés a veure perquè va morir pocs dies abans. És per això que el carrer que passa per la televisió porta el seu nom. Diumenge al matí es van inaugurar els nous locals de Ràdio Televisió Cardedeu, des d'on estem emetent precisament en aquests moments. A la inauguració dels nous locals hi van assistir unes 300 persones. Aquests nous locals sabeu que estan situats a l'Avinguda Jaume Morató sense número. Va ser una jornada completa que va deixar tots els assistents molt satisfets i, per què no dir-ho, els membres de la televisió molt orgullosos. El moment més emotiu va ser quan la Pepi Camp va descobrir un nou equip de Ràdio Televisió Cardedeu que s'ha instal·lat a la façana del nou edifici. Emoció i el record a Jaume Morató, un dels pilars fonamentals de Ràdio Televisió Cardedeu. La nombrosa gent present a l'acte va aplaudir en reconeixement a la feina feta per Jaume Morató i també pel suport que sempre va tenir de la seva esposa, Pepi Camp. Un cop feta la inauguració dels nous locals, tant les autoritats com tots els socis i col·laboradors es van anar situant al plató de Ràdio Televisió Cardedeu. L'assistència va ser massiva. Molts van seguir l'acte, que va durar poc menys d'una hora, dempeus. El primer en parlar va ser el membre de Ràdio Televisió Cardedeu, Josep Vilà. Vilà va donar la benvinguda i va fer un recorregut pels projectes de futur de Ràdio Televisió Cardedeu. Per consolidar aquest projecte de futur, Josep Vilà va demanar la col·laboració de tots els ciutadans de Cardedeu i va fer una crida als responsables polítics municipals perquè també assumessin aquest nou projecte. Cal destacar l'absència a l'acte de l'anterior alcalde Ramon Comas. Josep Vilà, aprofitant la presència del director general de Radiodifusió i Televisió de la Generalitat, Agustí Gallar, va demanar que la llei que dijous passat va ser aprovada al Congrés no suposi la mort de les televisions locals, sinó tot el contrari, la seva potenciació. Finalment, va fer una crida al president del Consell Comarcal, Jordi Terrades, perquè es pogués consolidar un mitjà de comunicació d'abast comarcal i va oferir les instal·lacions per impartir estudis en matèria audiovisual tant a l'àmbit de l'Institut de Cardedeu com a l'universitari, ja que l'acte també va assistir al degà de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma, Emili Prado. Però aquesta no va ser l'única intervenció. Abans de produir-se en d'altres, els assistents van poder veure un recorregut d'imatges des que Ràdio Televisió Cardedeu va abandonar els locals del Casal dels Jubilats fins a les instal·lacions definitives als nous estudis que ahir es van inaugurar. La primera persona que va parlar va ser l'alcaldessa Cristina Viader. Bon dia a tothom. Va mostrar-se satisfeta per la feina feta per la gent de Ràdio Televisió Cardedeu i va oferir la col·laboració institucional per consolidar el projecte. Rosa Vila, la primera presentadora de Ràdio Televisió Cardedeu, també va intervenir. Rosa Vila, actriu de televisió i teatre, va recordar els inicis i va animar a continuar amb les ganes i la il·lusió de fa 15 anys. Un dels parlaments més emocionants va ser el d'Heribert Barrera. L'expresident del Parlament de Catalunya va ser rebut amb molts aplaudiments, agraint-li d'aquesta manera la seva valentia en venir a inaugurar fa 15 anys els locals de Ràdio Televisió Cardedeu, moments després que una dotació de la Guàrdia Civil enclausurés els equips. Heribert Barrera va defensar les televisions locals com a eina clau per defensar la llibertat i la democràcia. Les dues darreres intervencions foren a càrrec de dues de les persones que van posar en marxa el projecte de Ràdio Televisió Cardedeu, Jaume Rodri i Joan Grífols. Jaume Rodri va agrair als qui fa 15 anys van creure en el projecte i va animar a continuar amb la feina que es du a terme, però recordant que ara és el moment de dotar de contingut Ràdio Televisió Cardedeu. Finalment, el president de l'entitat Amics de la Ràdio Televisió de Cardedeu va clausurar l'acte donant les gràcies a tots els socis i col·laboradors i parlant dels nous projectes de futur de Ràdio Televisió Cardedeu que han d'anar encaminats a la docència i a la potenciació d'una televisió d'abast comarcal. Després de l'acte, els assistents van poder visitar les noves instal·lacions. El matí televisiu es va acabar amb un petit aperitiu. Precisament un cop acabats els actes d'inauguració dels nous locals, això és el que n'opinaven alguns dels protagonistes. Què li sembla aquest projecte d'escola de mitjans audiovisuals que té com a futur Televisió de Cardedeu? A mi em sembla, sens dubte, molt bé, molt positiu. Jo penso que al llarg de tots aquests anys de l'existència de Ràdio Televisió Cardedeu, si algú es pensés en un sol motiu
per la validesa de la seva existència, doncs jo en trobaria un, només pensant en la quantitat de joves que han passat per aquest projecte, per la Ràdio Televisió de Cardedeu des dels seus inicis, i és molt positiu socialment. Si ara en aquesta nova etapa doncs es pensa doncs, buscant un tipus de col·laboració entre el mateix institut i el que és la fundació, la futura fundació de la Ràdio Televisió de Cardedeu de cara a tenir uns estudis doncs, de mitjans audiovisuals, doncs això pot ser doncs, extraordinari doncs, no només per Cardedeu, sinó pel Vallès en general. Què opina d'aquesta nova etapa de Televisió de Cardedeu? Pues jo opino pues molt bé, que està molt bé, i a més em miro aquest jovent doncs, que amb les seves hores lliures les ve a emplear aquí i hi ha aquest ambient tan maco, encara que deuen tenir els seus problemes. Però vull dir, molt jovent, si tinguessin totes aquestes cosetes, no passaria el que passa amb el jovent avui dia. I després a la Televisió Cardedeu jo també estic molt agraïda perquè el nostre fill, que treballa a TV3, pues va començar a Cardedeu. O sigui, és càmera de TV3 i va començar la televisió d'aquí a Cardedeu. O sigui, quines diferències hi ha entre l'etapa d'abans, aquella dels 15 anys quan va començar la televisió, i aquesta d'ara? Ui, doncs molta. Primer ja tècnicament doncs, ja no té res que veure. Les instal·lacions, tot ha canviat moltíssim. Molt bé, ho trobo fantàstic. Bé, les diferències enormes. Ha canviat molt. El pas dels 15 anys s'hi ha notat. És tot una altra cosa. Però en fi, no hem d'oblidar que allò va ser la llavor que ha fet possible que avui tingueu aquestes instal·lacions i aquest edifici. De manera que és molt plaent per tots de veure que el que es va començar aleshores ha fructificat d'aquesta manera. Com definiria Televisió de Cardedeu? Posi-li un adjectiu molt breu. Pionera i a la vegada marcant els camins del futur. I a vostè què li sembla aquest projecte d'Escola de Mitjans Audiovisuals que té com a futur Televisió de Cardedeu? Bueno, penso que algú ho ha dit des dels parlaments, no? Aquesta era una vella aspiració personal meva, del començament. La idea que la Facultat de Ciències de la Informació i de Comunicació de Barcelona tingués la seva aula d'experimentació a Cardedeu. Ara això és possible. S'han hagut de vèncer resistències, naturalment, però les coses només cal tenir paciència i pel que sembla totes arriben. I aquesta arribarà. Creu que arribarà aviat? Jo penso que sí. Jo penso que poca gent pot exhibir una oferta com la que exhibeix Ràdio Televisió Cardedeu per la feina que ha de fer una aula pràctica per la facultat. Com veu el futur? Extraordinàriament bé, perquè és un signe de creixement i de fortalesa, de tenir un projecte propi, un discurs a prop de la gent i la gent se'l fa seu, i això és un signe de vitalitat i de creixement. Per tant, els auguris no poden ser més bons. Molt bé. I aquest projecte d'escola que sembla que despunta, creu que és viable? No solament viable, sinó del tot necessari, perquè l'audiovisual està cridat a jugar un paper molt important en la nostra societat. Cada cop les imatges i el so són més vitals en totes les decisions, en el consum cultural que tenim, etc. No? I més en el cas de Catalunya, on l'espai de comunicació en català ha de jugar un paper vitalitzador enfront, com ho ha dit el senyor Barrera, enfront d'un intent de colonització cultural aliena a el que són els senyals d'identitat de Catalunya. Creu que la gent del carrer rep el missatge de la televisió local o encara no? Encara no. Hi ha minories sensibilitzades a l'entorn dels projectes. Jo espero que en un marc legal la televisió local podrà desenvolupar-se en tota normalitat i en tots els seus drets i reconeixements, aconseguirà captar l'audiència per una raó molt senzilla, perquè parlarà de les coses que són més a prop de la gent, que formen el seu entorn més immediat, que configuren la seva qualitat de vida. I això és determinant per a mi. Què li sembla aquest projecte? Què ens en diria? Bé, nosaltres, com sabeu, sempre hem donat recolzament a aquesta iniciativa i a les iniciatives de comunicació local a Catalunya, perquè ens sembla que és una cosa important. I respecte a la qüestió de realitzar pràctiques en aquesta televisió en concret, de fet ja hem signat un conveni abans de l'estiu amb la Federació de Televisions Locals, que lidera i ha proposat històricament Cardedeu,
i dintre el nostre projecte de relació amb la indústria entra també la relació amb la indústria de la televisió local. En aquest sentit, nosaltres estem completament oberts a fer que les infraestructures de producció de l'audiovisual que hi ha a Catalunya tinguin un nivell de relació amb la universitat que afavoreixi tots dos, i en aquest sentit estem absolutament decidits a implementar aquest conveni de pràctiques que ja tenim signat. Per un estudiant, què creu que és més profitós a nivell personal i a nivell d'estudi? Fer pràctiques amb una televisió local o fer pràctiques amb un mitjà ja professional més extens, públic? Jo crec que totes dues són importants, és a dir, amb una televisió local l'avantatge suplementari és que has de fer de tot. És una mica més plurifuncional que una pràctica amb una gran estructura de la indústria de la comunicació, sigui una televisió, sigui una ràdio, un diari. En aquest sentit, el que a nosaltres ens preocupa, essencialment, de totes les pràctiques que fem, és que hi hagi un plantejament pedagògic, és a dir, que hi hagi un seguiment per la gent més experimentada d'aquells estudiants que venen a fer les pràctiques. Com vosaltres sabeu perfectament, la facultat és una facultat amb unes grans infraestructures de producció i que, en conseqüència, el plus que tenen els estudiants quan fan les pràctiques no és tocar aparells, perquè això ja ho han pogut fer en els laboratoris de la facultat. El plus ve determinat precisament per l'aspecte productiu. I en aquest sentit, la televisió local té aquest avantatge que deia abans, que has de tocar una mica totes les vessants de la producció i estàs molt lligat a tot el procés. I en aquest sentit jo crec que és molt positiu també que aquestes pràctiques amb seguiment dels experimentats sobre la gent que fa les pràctiques és molt important. La possibilitat d'una televisió comarcal podria ser, per exemple, amb seu a Cardedeu. Què ens podria dir sobre aquesta idea? Jo crec que avui és un dia important per les televisions comunitàries, en el sentit de ciutadania, perquè la gent que vivim a les ciutats i els pobles ens agrada conèixer les coses que tenim més a prop. Aquesta és una idea que ja fa dies, arrel de l'aprovació de la llei de televisions, que dona cabuda de les televisions locals, que ens l'hem estat plantejant, no? El fet de poder emetre en cadena totes les televisions locals que hi ha a la comarca. És un compromís, un repte, jo crec, més que un compromís, un repte que tenim els responsables públics locals del Vallès Oriental, que estudiarem amb atenció perquè no podem quedar fora d'aquesta possibilitat que aquesta llei ens dona. Jo crec que n'hem de parlar, que n'hem de parlar entre tots els alcaldes i alcaldesses i que és una idea, si més no, suggestiva.